lligant amb el que heu comentat, heu parlat de necessitat d'equilibri, de necessitat de garantia, d'aquesta segona dimensió de l'impacte que l'estudi que avui ens presenten planteja, també de la proporcionalitat, i atès que l'informe tracta de les clàusules socials, concretament en la contractació pública de l'Ajuntament de Barcelona, quines mesures serien adients, al vostre parer, per millorar el seu contingut i la seva aplicació efectiva? Si voleu podem començar ara vosaltres, lligant amb el que havies explicat fins ara. Moisès, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, jo et diria que és tenir ben definit l'objecte del contracte i tenir clar quin és l'objectiu de la clàusula i amb quin objectiu es vol posar. En segon lloc, conèixer les característiques i l'univers de les empreses que poden desenvolupar el contracte. Fer una avaluació preliminar de si la clàusula pot ser excloent per una quantitat excessiva d'operadors econòmics que poden desenvolupar aquest contracte. En tercer lloc, jo també suggereixo fer consultes preliminars de mercat, de manera transparent, sobretot amb aquelles associacions sectorials o aquelles taules sectorials que hi ha constituïdes per avaluar ex ante si aquestes clàusules socials que es pretenen posar en el disseny de la licitació, quin efecte poden tenir des del punt de vista dels operadors de mercat. Després també faria una avaluació de la concurrència amb la licitació. Com s'ha dit a l'estudi, hi ha molts contractes amb molt poca concurrència. Després fer un seguiment del contracte, que això en general ja es fa, i finalment avaluar si la clàusula social compleix amb l'objectiu previst inicialment. A veure, nosaltres des del punt de vista de PIMEC, que som els representants de les petites i mitjanes empreses, per nosaltres la millor clàusula social és la divisió en lots, que és la que permet un major accés de petites i mitjanes empreses a la contractació pública. I si volem afegir un esglaó més, la limitació dels lots que pot guanyar una mateixa empresa. Gràcies. Mireia, què ens diries sobre això? Sí, nosaltres creiem que com a mesures de millora s'haurien d'orientar una mica, sobretot com hem comentat abans, en el disseny, d'optimitzar el disseny de les clàusules i reforçar també la seva aplicació pràctica en els procediments de contractació pública. També ho hem comentat abans, que prioritzar la qualitat davant de la quantitat. L'experiència també demostra que una proliferació excessiva de clàusules no necessàriament es tradueix en millors resultats socials, sinó que pot generar complexitat, dificultats interpretatives i càrregues administratives addicionals. Per tant, és essencial que les clàusules siguin clares, concretes i operatives, amb una formulació precisa que permeti una aplicació homogènia. També han de ser mesurables i directament vinculades a l'objecte de contracte, com s'ha comentat, per tal de garantir la proporcionalitat i evitar arbitrarietats. En segon lloc, creiem necessari també simplificar els plecs de les clàusules administratives i reduir la complexitat dels procediments si volem fomentar una major concurrència, sobretot també de cara a les pimes, a les petites i mitjanes empreses, que constitueixen una part fonamental del teixit productiu. Un excés de càrrega burocràtica pot actuar com a barrera d'entrada i limitar la competència efectiva. En tercer lloc, també ho posa de manifest l'informe, el tema de la divisió de lots, que també comentava el Moisès, pot afavorir la participació de més empreses, incrementar la competència i contribuir a una adjudicació més eficient, però aquesta opció també s'ha d'analitzar cas per cas, perquè cal valorar si en determinats contractes existeixen economies d'escala significatives, és a dir, si hi ha un major volum permet reduir el cost mitjà de la prestació. Quan aquestes economies d'escala són rellevants, una fragmentació excessiva de lots podria acabar encarint en la contractació. Per tant, sí estem a favor de la divisió en lots com a criteri general que faciliti la concurrència, però sempre acompanyada d'una anàlisi rigorosa de l'impacte econòmic per garantir una assignació eficient dels recursos públics. En quart lloc, considerem necessari també revisar determinats criteris socials, especialment aquells relacionats també amb les condicions laborals, com comentava el Moisès, el tema dels convenis,
És veritat que és legítim incorporar objectius socials en la contractació pública, però aquests no haurien d'envair les competències que tenim, la negociació col·lectiva en aquest cas, o el diàleg social en la regulació de les condicions laborals. Sí que és molt útil que contribueixi a la millora de l'aplicabilitat de la negociació col·lectiva i veiem que això sí que podria ser molt útil, com ha comentat el Moisès. I en aquest sentit, en aquest punt dels convenis col·lectius aplicables, volia comentar una guia que existeix al Consell de Relacions Laborals de Catalunya, negociada pels agents socials més representatius de Catalunya. És una guia de convenis col·lectius aplicables a la contractació pública. Aquesta eina té com a objectiu això, facilitar la correcta aplicació de conveni col·lectiu en una licitació. Llavors, qualsevol operador o administració pública pot acudir a aquesta guia i, en cas que segueixi tenint dubtes de quin conveni és aplicable, acudir a la consulta, als serveis de consulta del Consell de Relacions Laborals, de la Comissió Tècnica de Negociació Col·lectiva del Consell de Relacions Laborals, per tenir un dictamen de quin conveni col·lectiu s'ha d'aplicar. També aquests elements, aquestes eines, s'han de donar a conèixer i s'han de també intentar fomentar també eines que millorin entre tots el contingut. I també és important que les clàusules socials es valorin en funció dels beneficis socials que generen, no tant en funció de l'entitat que executa el contracte. El rellevant ha de ser que el que es fa, no tant l'impacte real que té, no tant qui ho fa. No s'hauria de confondre la finalitat social d'una prestació amb la forma jurídica o el caràcter lucratiu o no de l'operador econòmic. Llavors, una empresa privada podria executar un contracte de manera eficient, amb qualitat, expertesa i productivitat, inclús generar un estalvi de recursos per a l'administració, que aquest estalvi podria destinar-se posteriorment a polítiques públiques socials. Per tant, l'economia social pot tenir un paper molt rellevant, però hauria també de comportar, no hauria de comportar per si mateixa una preferència automàtica respecte a altres operadors, i el criteri determinant hauria de ser l'impacte social efectiu, la qualitat de la prestació, l'eficiència de l'ús de recursos públics i el respecte als principis de competència, igualtat de tracte i no discriminació. I, finalment, avançar cap a un model que també s'ha comentat d'avaluació basat en resultats, no tant formal, sinó més basat en resultats, i estudis com el que avui es presenten també són especialment valuosos per identificar millores i per identificar bones pràctiques i orientar també la presa de decisions d'un model més eficient i efectiu. En síntesi, defensem que el model de contractació pública integri la responsabilitat social, però amb els principis d'eficiència, competitivitat i accessibilitat. Creiem que és un repte, però el més important és trobar aquest equilibri adequat entre l'objectiu social i l'eficiència econòmica. Moltes gràcies, Mireia. Juni, què ens pot oferir per millorar les clàusules socials i la seva aplicació a aquesta nova oficina de contractació estratègica que ens has presentat fa un moment? Sí, jo crec que de mesures n'hi hauria moltes, però per mi sempre és com molt rellevant i defenso, per exemple, el tema de la formació, tant a nivell intern pel personal de l'Ajuntament, des del punt de vista tècnic, per evitar això que comentava abans el Moisès i la Mireia, de plecs que estan fent rèplica d'una licitació anterior sense haver avaluat prèviament com va funcionar aquest contracte, o amb pressupostos que tinguin sentit perquè estan ajustats a preus de mercat, amb criteris que tinguin sentit perquè no suposin millores gratuïtes, tota una sèrie de qüestions que des del punt de vista tècnic de com s'elabora el plec són importants, i també, com comentaven, i estic d'acord, que les clàusules que s'incorporen tinguin un sentit tècnic, d'acord amb les característiques del contracte, però sobretot també pensant en aquesta possible transformació. Aquesta formació també, des del punt de vista jurídic, perquè al final és un àmbit marcat per la llei, i crec que la formació ajuda a pal·liar l'anomenada inseguretat jurídica que pot generar
o que poden generar aquests canvis normatius que a vegades van més ràpids que la velocitat que tenim les administracions públiques a vegades per adaptar-nos a això. Aquesta formació al final és una qüestió de pedagogia i jo crec que estarem d'acord que això suposa un canvi cultural important de com es treballa a una administració pública i per tant internament ho has de fer com d'una manera molt acompanyada i per això també aquesta nova oficina de contractació estratègica incorpora la formació com un dels eixos com clau. Això a nivell intern però també a nivell extern cap a les empreses. A Barcelona Activa des del 2021 per exemple es va crear un itinerari formatiu en contractació pública orientat a pimes, persones autònomes i entitats de l'economia social que funciona molt bé i que sempre que l'obrim en poc temps tenim places exhaurides, el que demostra que realment és una necessitat de les empreses i de fet tenim com una sessió específica de clàusules socials perquè crec que no és el mateix per una empresa quan llegeix un plec d'una licitació per primera vegada i mira una condició especial d'execució, per exemple, la de contractació de persones en situació d'atur o d'exclusió social, si no saps abans aquesta clàusula de què va i a més després ja pots llegir en el ple que tens un servei d'acompanyament, per exemple, com el de Barcelona Activa, de les companyes d'ocupació inclusiva, que t'ajuden a fer la intermediació de les ofertes de treball i t'ajuden a poder incorporar aquestes persones en l'execució del contracte. Crec que la mirada que tens cap a aquesta licitació és totalment diferent si saps prèviament de què va i si a més pots tenir un acompanyament per garantir que el compliment d'aquesta clàusula i que per exemple l'any passat va suposar la incorporació de 90 persones amb 80% de contractes a jornada completa, 30% de dones i que per exemple les empreses que han estat com usuàries d'aquest servei d'intermediació laboral puntuaven en un 9.5 el fet de tenir aquest acompanyament per aconseguir la incorporació d'aquestes persones per treballar en l'execució. Per tant, mesures, com deia, n'hi ha moltes, però jo crec que la formació interna i externa és clau perquè tothom estigui en la mateixa línia. Sí, estem assenyalant punts claus i crítics del que ens trobem a l'administració també per intentar reflexionar sobre aquesta millora. Amb l'animació de la qual disposem ara actualment, des del vostre punt de vista, si ens podeu explicar com creieu que podríem millorar aquesta impacte. Pel que fa a comissions obreres, nosaltres considerem que per poder atendre i analitzar correctament l'impacte i la millora de les clàusules socials, el punt 0 del qual hem de partir és de les condicions de treball de la pròpia plantilla de les administracions locals que estan desenvolupant polítiques a licitacions públiques. Moltes vegades ens trobem amb administracions locals que tenen les plantilles dedicades a licitacions públiques sota mínims fins al punt que moltes vegades inclús fan licitacions públiques per donar cobertura al propi departament de serveis jurídics i licitacions públiques. Això és una mancança molt forta per part de les administracions públiques que hem de dotar d'un múscul oportú en plantilla i personal públic per poder desenvolupar, planificar correctament quin és l'impacte de les polítiques públiques que volem desenvolupar. Un cop ja tenim el personal adient per poder desenvolupar les polítiques públiques que volem dur a terme, el que hem de fer és, com deia la companya de Barcelona Activa, formar-lo en totes aquelles qüestions que considerem necessàries. Moltes vegades la formació interna que realitzen les administracions públiques van encaminades a l'actualització normativa, a l'actualització en programari d'eines de treball, però no tant en la investigació, l'aprofundiment o l'avaluació i la cerca d'indicadors en aquella feina que nosaltres estem fent. Jo crec que la creació d'aquesta oficina estratègica de contractació pública amb un departament específic de formació on les treballadores puguin participar per poder anar més enllà del dia a dia i posar la mirada llarga en el desenvolupament de les polítiques públiques a la licitació, jo crec que ens anirà molt bé, sobretot això. Primer, dotar correctament les plantilles. Segon, dotar correctament a la formació.
I després, a l'hora de, ja entrant en la matèria del que són les clàusules socials, avaluar molt bé, també ho deien les companyes de Foment i Pimec, quin és l'impacte entre el cost i la realitat material transformada d'aquestes clàusules. Moltes vegades no hem trobat una correlació entre aquest 98% de clàusules socials introduïdes en el contracte en la transformació material de l'objecte del contracte o la motivació de donar una estabilitat i una garantia laboral o un guany de drets a les plantilles que treballen amb les administracions públiques. I una qüestió que nosaltres com a Comissions Obreres sí que posem sobre la taula és el fet que quan parlem de l'objecte de contracte i la vinculació de les clàusules socials al mateix, no és únicament que parlem de clàusules mediambientals quan estem en un departament mediambiental o parlem de clàusules de gènere quan estem a l'àrea de feminisme de l'Ajuntament de Barcelona, sinó que podem introduir també clàusules socials i laborals perquè les clàusules socials i laborals formen part del nucli de la vida de tothom que treballa en un contracte. I per tant, ja ho diu també la sentència del TJUE de 5 de març del 26. Quan nosaltres volem donar estabilitat, formació, garantia a l'execució del contracte, hem de mantenir l'estabilitat, la formació, el desenvolupament de les plantilles. Això passa perquè introduïm clàusules socials, clàusules laborals als contractes públics que vinguin a donar aquesta resposta, perquè si no el que tindrem és una fuita i una rotació constant de plantilles en serveis externalitzats que el que farà és anar en detriment de la pròpia execució del contracte. Llavors, posem molt el focus en això. Correcta dotació de plantilles municipals, correcta formació tant de les plantilles municipals com dels operadors jurídics i socials i després també la importància d'introduir, que ja hem observat que són clàusules pràcticament residuals a la realitat de l'Ajuntament de Barcelona, clàusules socials i laborals que donin aquesta garantia d'estabilitat a les plantilles que treballen de forma externa per les administracions públiques. Moltes gràcies, Víctor. Lluís, per acabar amb aquesta pregunta, si em fos l'opinió des de l'UGT. Molt bé. Seré breu perquè ja s'ha dit gairebé tot, però per nosaltres el que s'ha de fer i el que tenim una idea clara d'on hem de partir és que hem de fer un salt qualitatiu. En aquest sentit, l'informe que ens han presentat ha sigut molt revelador perquè es veu la consolidació de les clàusules socials. Se'ns ha informat que el 100% dels expedients que s'han revisat incorporaven clàusules socials. Nosaltres com a titular això ho veiem molt positiu, però també se'ns ha dit que el 93% d'aquestes clàusules socials venien obligades per llei, per exemple la subrogació. Nosaltres, quan abans deia que el paper de la contractació pública estratègica ha de tenir un paper de transformació, ens referíem a que no podem permetre que només un 11% d'aquestes clàusules socials fomentin millores salarials o fomentin la transformació del mercat laboral que tots nosaltres volem crear com a valor afegit de la contractació pública. Pel que fa a les clàusules ambientals, també se'ns informava que el 98% dels plecs incorporen clàusules ambientals, però sense poder d'innovació, ja que la gran majoria d'aquestes clàusules socials es refereixen al que els ciutadans ja fem a casa nostra, reciclar i poques coses més d'innovació. Nosaltres des de la UGT tenim el repte de valorar que l'impacte de les clàusules socials es puguin palpar, siguin palpables tant pels treballadors d'aquests serveis com dels ciutadans i les persones que viuen en els nostres barris. Nosaltres des de la UGT proposem 4 línies de millora. La primera, donar un pes específic als criteris d'adjudicació quan aquestes clàusules són actives. Vull dir, hauríem de tenir el pensament que si volem transformar sobretot el mercat laboral i que les empreses del món privat es copiïn de les administracions, haurien de generalitzar totes les clàusules de millores de les condicions laborals i salarials que surtin en els plecs. I, com deia, donar-li un criteri millor que el criteri de preu a la baixa. Per un altre lloc, nosaltres proposem passar d'un control d'aquestes clàusules merament formal
a un control de resultats. Vull dir, si no valorem els resultats i només ens dediquem a valorar les firmes i les declaracions responsables dels adjudicataris, doncs poc podem avançar. En tercer lloc, hauríem de fomentar el paper dels agents socials dintre del procés i dintre del seguiment d'aquests contractes públics. Vull dir, no podem dependre que tota la responsabilitat recaigui sobre l'administració. Nosaltres, els sindicats, som els que trepitgem els centres de treball i els que coneixem les condicions laborals tant d'aquell centre de treball com del sector. I per últim lloc, que també s'ha dit, cal mirar i cal redissenyar el disseny actual dels plecs, bàsicament perquè aconseguim aquell extrem que tots volem, que hi hagi més concurrència, que hi hagi més igualtat i que hi hagi una qualitat d'ocupació millor per tots nosaltres. Si al final aconseguim tot això, nosaltres creiem que el mecanisme de compra pública no només és una despesa, sinó que es creen veritables polítiques públiques alineades amb els objectius dels ODS, fomenten la cohesió social i al final milloren la vida de tots nosaltres, treballadors i ciutadans. Gràcies, Lluís. Tenim ara només 20 minuts, o 20 minuts per acabar amb les dues següents preguntes. Ara sí que us demanaré una mica més de síntesi i concreció. Començarem per una altra vegada, Lluís. En aquesta última pregunta ens heu parlat de la diversitat de dificultats i problemes que normalment ens trobem a l'administració, el contacte amb els agents socials, el coneixement dels convenis, la formació, la pedagogia, la qualitat versus la quantitat, l'anàlisi. Clar, la contractació pública és cada cop més diversa i des de la seva base, especialment les persones tècniques de l'administració, que hem d'incorporar aquesta visió estratègica, aquesta mirada transversal, hem d'abordar sovint coneixements i temàtiques sobre les quals no estem especialitzats. Tanmateix, òbviament, i també ho lligo amb la pregunta que hem contestat abans, i una mica heu apuntat alguna resposta a tal efecte. Aquestes organitzacions a les quals representeu sí que esteu especialitzades en qüestions, per exemple, com les que es tracten avui, relatives al mercat laboral o les especialitats dels diferents sectors econòmics que també hem de conèixer moltes vegades quan ens hi dirigim. Com creieu que podríem connectar de manera més efectiva aquests dos punts, aquesta necessitat d'especialització tècnica i aquest coneixement especialitzat en les vostres mans moltes vegades, no? Lluís, tu mateix. Sí, sisplau. Mira, doncs, segueixo amb la intervenció que feia abans. Nosaltres creiem que cal establir canals estables de col·laboració, consulta i participació durant tot el procés de contractació pública. Per nosaltres hi ha 3 moments claus. El primer és abans de redactar els plecs. Nosaltres entenem que cal incorporar el pensament dels agents socials en les consultes preliminars. El segon moment seria durant la valoració d'ofertes. Les meses de contractació han de poder demanar informes als sindicats més representatius sobre si aquella oferta s'ajusta a les condicions laborals que marca el conveni o és una oferta, per exemple, anormalment baixa. I el tercer moment en què hauríem d'intervenir és amb la participació. Els agents socials podem aportar a l'administració tot això que desconeixen dels nostres sectors, dels nostres centres de treball i dels convenis d'aplicar. Aquests espais, com antigament també es va constituir, crec l'any 2011, la taula de contractació de l'Ajuntament de Barcelona, que avui en dia està una mica parada, crec que l'hauríem de reactivar. Reactivar per, entre tots, dissenyar els plecs públics, poder tenir guies bàsiques de contractació pública responsable i tractar tots aquells problemes que al final, si no es tracten en una taula de negociació, l'únic paper que ens queda en els sindicats com a persones legitimades és el de fer un recurs especial contra la contractació pública. En definitiva, nosaltres volem fer o volem que es passi d'un model on l'administració treballa sola a un model
on existeix corresponsabilitat, on tots els que estem en aquella taula participem i proposem millores cap a la contractació pública. Gràcies, Lluís. Superajustat. Víctor, sisplau. Sí, bastant en la línia de la presentació que ha fet el company de la UGT, distingim dos nivells de participació i de col·laboració. Un més de caire informal, podria ser un espai com aquest. Tenim el Consell Econòmic i Social de Barcelona, que tracta de forma concreta problemàtiques de la ciutat i en el concret, ara mateix estem parlant de les clàusules socials. És interessant que aquesta línia de treball es mantingui per poder fomentar no només una avaluació i un estudi dels contractes que hem tingut l'any 2022-2023, sinó també cap a on volem que avanci la contractació pública de la ciutat i generar espais de debat on els agents socials puguin aportar, puguin repensar i també les treballadores tècniques de l'Ajuntament, en aquest cas, puguin aportar la seva visió. I que poder generar espais, seminaris i jornades de treball on posar sobre la taula el coneixement que tenim totes les parts i poder desenvolupar una mirada estratègica pel que fa a la licitació pública. També en l'àmbit a fora del que seria el procés de la licitació pública com a tal, cal observar experiències que han generat bones conductes en altres administracions públiques, tant en l'àmbit de la Generalitat com la Diputació de Barcelona. Tenen una taula tripartita entre l'administració, sindicats i patronals. Poso el cas de l'àmbit de la construcció, per exemple, on tenen un acord de bones pràctiques tripartit que serveix també de guia a l'hora de l'elaboració de licitacions públiques. I això fa que, com deia el company, després no haguem d'anar constantment a revisar cadascuna de les licitacions per veure que no s'està anant a la mínima i no haver d'interposar cap recurs al Tribunal de Contractació. I ja entrant al que seria la fase d'elaboració de les licitacions, sí que considerem que és vital la participació sindical, en el nostre cas, però de tots els agents socials. D'una banda, en la part prèvia de l'estudi de l'elaboració, observar si de forma efectiva realment és necessari que aquest servei, pensem molt en compra pública, en contractes d'obra, això, la licitació pública està molt per la mà i és natural que existeixi. Nosaltres, com a sindicat sociopolític, moltes vegades el que sí que qüestionem és en alguns contractes de serveis si això s'ha de prestar per la via indirecta de la licitació pública o ho pot prestar de forma efectiva i més eficient l'administració pública de forma directa. Això seria el punt número 0. Després anar avançant, en un cop ja hem pres la decisió d'anar a l'externalització, a la licitació pública, a avaluar quin ha sigut l'impacte. Tenim ara mateix sobre la taula amb algunes administracions públiques contractes de mensajeria on l'empresa adjudicatària no està pagant els salaris. Poder tenir uns espais de participació i de debat dels agents socials on posem sobre la taula quines empreses estan incomplint a la licitació pública, quines empreses estan generant un greuge a les seves plantilles i a la ciutadania en aquest doble incompliment i, per tant, també poder solucionar a la llarga les dinàmiques incorrectes que es donen. Gràcies. Moisés, si et sembla, t'agrairia que ens poguessis explicar com podríem millorar, connectar aquests punts. D'acord. Bé, en primer lloc, hem de fer la salvetat que la contractació pública no pot substituir en cap cas la negociació col·lectiva. Per tant, hi ha uns temes que s'emmarquen dins la negociació col·lectiva i que nosaltres entenem que la contractació pública no s'hi hauria de posar. Però en relació a la pregunta que fas, jo crec que la paraula clau és la col·laboració. La col·laboració entre el sector públic i el sector privat, en aquest cas entès empreses amb els seus treballadors també. Es poden constituir taules sectorials, de fet n'hi ha taules sectorials de neteja, hi ha taules sectorials, si no m'equivoco, de seguretat, de construcció, has dit, configurades per representants empresarials i sindicals que puguin col·laborar amb les persones de l'administració pública que hagin de dissenyar els contractes públics i les seves clàusules socials.
D'altra banda, també és important que les administracions públiques facin una planificació ex ante del que tenen previst contractar, i també incloent els objectius a assolir amb les clàusules socials que puguin posar. I sobretot, si fan aquesta planificació, que la donguin a conèixer als operadors de mercat, com l'Ajuntament de Barcelona ha fet en algunes ocasions, perquè és molt important, sobretot per les empreses de més petita dimensió, que es puguin preparar i que sàpiguen quina contractació faran les administracions públiques per poder accedir-hi elles. Mireia, si ens pots ajudar Una mica amb la línia que has comentat també la resta, anar cap a un model més col·laboratiu entre els agents socials també, poder participar també i reforçar els mecanismes de diàleg previ amb el mercat, en particular les consultes preliminars que ja estan previstes a l'article 115 de la llei de contracte de sector públic. Per tant, ja existeix aquesta via de consultes preliminars que creiem que s'han de reforçar com a eina per millorar també la preparació dels contractes, adequar els plecs a la realitat sectorial i evitar licitacions inviables o amb baixa concurrència. I també ho estableix la pròpia normativa, que aquest diàleg s'ha de desenvolupar amb garanties de transparència, igualtat de tracte i no distorsió de la competència. En segon lloc, l'elaboració de guies, estudis, informes, d'anàlisis també conjuntament que puguem debatre, i la creació de taules o les que ja existeixen, els espais que ja tenim de diàleg social, també incorporar aquesta matèria, i reforçar també i donar a conèixer les que ja existeixen, com la guia que he comentat abans del Consell de Relacions Laborals, fer difusió també d'aquest tipus d'informes. I per últim, ho comentava abans també la companya de Barcelona Activa, el tema de la formació i la capacitació contínua del personal tècnic de l'administració, i incorporar també, articular mitjançant col·laboracions, potser jornades o espais també d'intercanvi més de coneixement, no tant de propostes, sinó més de coneixement. Juni, per acabar, ens ajudes també a despejar l'incògnita de com podem unificar aquestes necessitats. Sí, i estic d'acord amb el que deia el Lluís, per exemple, que espais com el de la taula de contractació pública social, que s'han de reactivar, repensar, i de fet en el marc de les primeres accions de la nova oficina ens hem posat com a deure precisament el repensar i donar-li força a aquests espais, perquè som conscients de la importància que tenen en quant a col·laboració. Sobretot que siguin espais útils, que no siguin només espais de trobada per compartir, i que després les pròpies entitats no vegin reflectides aquestes demandes en el que fem des de la contractació. I per posar un exemple molt ràpid, al mes de març, per exemple, vam fer una trobada en el marc d'un grup de treball que ja teníem de l'estratègia 2030 d'economia social, una sessió específica amb entitats representatives de les empreses d'inserció i dels centres especials de treball d'iniciativa social per parlar de la contractació reservada, que, com comentava l'autor de l'informe, té molt marge de millora i sobretot un volum econòmic i d'execució que es podria incrementar tenint en compte com el potencial de contractació que té l'Ajuntament. I un espai com aquest, per exemple, per nosaltres va ser molt útil per preguntar-li a les empreses com estaven veient les licitacions reservades, si els criteris que estem posant tenien sentit o no tenien sentit, la pròpia situació que estan tenint les empreses d'inserció i els centres especials de treball d'iniciativa social. I crec que és molt diferent l'enfocament que pot tenir l'administració
l'administració de només donar una indicació internament a les unitats de contractació has de fer més contractació reservada, sinó coneixes també què està passant en l'àmbit de la contractació reservada i què tenen a dir les empreses d'aquest àmbit sobre el que estem fent com a reserva, com per posar un exemple de la utilitat que poden tenir espais com aquest i que siguin les pròpies empreses que ens diguin en què podríem millorar. Moltíssimes gràcies per la concreció. Ara, per finalitzar, farem aquesta última pregunta i us proposo un repte, que és contestar-la en un minut, si us és possible, perquè clar, un dels punts que l'estudi que ens han presentat avui ens convida a reflexionar és que destaca com a aspecte millora la dificultat per avaluar l'impacte real de l'aplicació d'aquestes clàusules que incorporem a les contractes, orientada a resultats. Heu apuntat aquí en algunes de les vostres intervencions aquestes dificultats i algunes propostes de millora. Però com es poden millorar els mecanismes d'avaluació de les clàusules socials per assegurar que generin aquest impacte real en l'ocupació de qualitat, en la inclusió social, en els drets laborals? Què en penseu? Mireia, tens un minut. Doncs ho hem comentat jo crec també i ho diu el propi informe, perquè generi un impacte real és necessari anar cap a un sistema, evolució cap a un sistema d'avaluació orientat als resultats, no tan formals, i per tant s'haurien de donar com tres punts. Primer, definir els indicadors que siguin clars, mesurables i comparables, no només indicadors d'activitat, de quantitat de clàusules, per exemple, sinó de l'impacte real, de l'estabilitat contractual, de la inserció de col·lectius, compliment efectiu, per exemple, de les condicions laborals. En segon lloc, reforçar el sistema també de seguiment durant l'execució del contracte, l'avaluació no només en la fase final, sinó també durant, perquè pot ser com un sistema de millora contínua que es pot fer algun ajust, es pot fer alguna millora, i integrar també com a mecanisme de control continuat i verificació efectiva. I en tercer lloc, millorar la qualitat també de la informació disponible per sistematitzar una mica també la recollida de dades, poder fer comparacions, anàlisis i estudis també que serveixin d'avaluació. I finalment és molt important com a que el mecanisme d'avaluació també ex post que permeti analitzar els resultats assolits i retroalimentar el sistema. Per tant, un enfocament una mica, com he dit, de millora contínua des de tots els punts de vista. Víctor, ara farem aquí un canvi. Per la nostra part, compartim els 3 punts que ha posat sobre la taula la companya de Foment. Sí que considerem que a la part del seguiment i l'avaluació dels indicadors és interessant la participació dels agents socials per poder contrastar quina ha estat la realitat material de l'execució d'aquest contracte, per poder posar sobre la taula qualsevol incidència i també establir les penalitats que siguin necessàries a futur en les properes licitacions públiques. Si cal establir una prohibició de concurrència per a alguna empresa, doncs poder establir-ho si aquesta ha tingut alguna mala praxi en licitacions anteriors. I després hi ha un altre punt que volem posar també sobre la taula, és que quan l'administració pública fa licitacions de serveis, que pugui aplicar les mateixes regles que s'aplica a si mateixa en l'avaluació de les licitacions públiques. Si nosaltres estem fent un pla d'avaluació de la salut laboral, si nosaltres estem fent un pla de mobilitat sostenible i petjada ecològica, si nosaltres estem fent un pla d'igualtat amb caràcter intern i també estem obligant a les empreses a que ho reprodueixin a través de les clàusules socials a la seva realitat, poder també analitzar tots aquests 3 eixos com impacten en la realitat de la licitació pública. És a dir, la nostra forma que tenim d'executar la licitació pública està reproduint conductes que internament en un pla d'igualtat condemnem? Estem realment potenciant a través de la nostra licitació pública les mesures d'eficiència ecològica que realment volem implementar a l'intern de la nostra administració? Doncs poder fer aquesta reflexió amb un anàlisi global de com impacta en classe de gènere, qüestió de classe i qüestió mediambiental la licitació pública en la nostra realitat. Moltes gràcies, Víctor. Moisès, si et sembla? Sí, home, sí. Jo diria que
que potenciant aquest tipus d'estudis, no? Avaluant les clàusules socials, el seu impacte i mesurant si compleixen amb l'objectiu que s'ha definit prèviament, no? També es poden avaluar més coses, com ara l'accés de la PIME a la contractació pública, i això, avaluar si les clàusules socials compleixen amb l'objectiu prefixat. També volia dir una cosa. Avui estem fent una avaluació sobre clàusules socials de l'Ajuntament de Barcelona. Ho estem fent des d'una organització que està tutelada per l'Ajuntament de Barcelona, en certa mesura. A Catalunya hi ha 900 i pico ajuntaments. L'Ajuntament de Barcelona és una administració que té capacitat, té tècnics i té capacitat per fer aquestes coses. Si no m'equivoco, el 60% dels ajuntaments de Barcelona tenen menys de 10.000 habitants, per tant no tenen aquesta capacitat. El que volia dir és que l'Ajuntament de Barcelona amb aquest tipus d'actuacions ha de ser com una punta de llança que serveixi per a les altres administracions locals que no estan tan ben dotades econòmicament ni tècnicament per fer una expansió dels coneixements que es poden adquirir amb aquest tipus d'actuacions. Moltes gràcies. Lluís, si et sembla. Bé, seré breu un altre cop. Per nosaltres creiem en un model on es comparteixi l'avaluació formal i documental amb l'avaluació dels resultats. Per nosaltres no té cap sentit que no hi hagi una avaluació de resultats on es pugui observar si les empreses adjudicatàries han realitzat allò que s'han compromès en l'oferta de treball. Nosaltres entenem que aquest pas de passar o de compartir un model burocràtic a un model de control real, sindicalment participatiu i orientat als resultats, fomentaria una contractació pública estratègica, perquè, com deia, les clàusules socials no tenen sentit si no serveixen per oferir un valor afegit a la societat, per afavorir la inclusió social, per afavorir el respecte als drets laborals. Per nosaltres, la contractació pública estratègica vol dir que ni un sol euro pot servir per la precarietat. La millora de l'avaluació de les clàusules socials, a més del que s'ha dit en aquesta taula, nosaltres també apuntem cap a un sistema de penalitats que es pugui portar a terme. No només penalitats econòmiques, sinó que també que en els plecs de condicions que es presenten en les diferents empreses surtin rescissions de contractes per incompliments greus de la normativa laboral. Per exemple, el company ha parlat d'una empresa que tenia problemes a l'hora de pagar les nòmines. Potser hauríem de pensar si aquella empresa no és objecte d'aplicar-li una rescissió de contracte, ja que al final l'administració, de la manera com contracta, és qui decideix el model de societat que vol construir. I en aquest sentit nosaltres ho tenim clar. Amb els diners públics hem de crear polítiques públiques de dignitat de treball i al final per tenir una societat més justa i igualitària. Moltes gràcies, Lluís. I acabem amb la Juni, si ens pots ajudar també a respondre a aquesta pregunta. Sí, jo crec que com a primer punt diria, em repeteixo amb el tema de la formació, però també, com comentava el Víctor, de donar suport i recursos, per exemple, als responsables dels contractes perquè el seguiment i el control que facin no siguin de mínims, com comentava l'informe, i no simplement un xec de declaracions responsables i de pagament de factures a empreses subcontractades, per exemple, i que aquest seguiment pugui ser molt més exhaustiu i durant tota la fase de l'execució
l'execució del contracte i també a posterior. I com ja s'ha dit, el desenvolupament d'eines o estudis com aquest d'avaluacions d'impacte del resultat que ha tingut realment la incorporació d'una clàusula, no només en quant a condicions laborals de les persones que treballaran en l'execució, sinó també en les persones usuàries finals. Fins ara hem estat parlant molt com del rol de l'administració i del rol de les empreses, però molts d'aquests contractes es fan precisament per dur a terme serveis públics. Per tant, hem de pensar això també, quin impacte està tenint. I un exemple en l'àmbit de l'atenció social o de l'atenció a la dependència, que és un sector precaritzat amb un nivell de rotació laboral molt alt, el fet d'incorporar una clàusula que millora condicions, estabilitat, etc., això redueix la rotació de la plantilla i això finalment com impacta, per exemple, en el que una persona usuària no vegi un canvi continu de la persona que l'està tenint a casa amb les condicions, amb les conseqüències que això suposa en termes de salut mental i emocional de la persona usuària. Per tant, aquesta avaluació no ha de ser només de com fem les licitacions i com impacta això a les empreses, sinó també en termes de qualitat dels serveis i del que estem oferint com a administració, està impactant també a les persones d'aquesta ciutat. Merci. Moltes gràcies, Juni. Queda molt malament que jo ho digui, però ho he fet molt bé, perquè són les 13:45, hora 44, hora exacta per començar la cloenda. Us agraeixo moltíssim la vostra participació, les vostres aportacions. Ha estat, crec, molt interessant i enriquidor. Crec que ve a millorar i a enriquir l'estudi avui presentat. Moltíssimes gràcies i ara sí, ja cedeixo la paraula al senyor de Rojo.